2 anys organitzades a l'Alt Maresme. Sant Pol, Canet, Calella, Arenys són llocs on hem tingut presència. Organitzem-nos. Ara cal estendre la lluita estudiantil arreu de la comarca, perquè les estudiants hem sigut, som i serem punta de llança per construir una educació pública i de qualitat. Perquè són moltes les lluites que ens precedeixen. Són moltes les companyes que, malgrat la repressió, segueixen dempeus, amb el mateix convenciment de sempre. Gràcies a les vagues, a les mobilitzacions i a les accions, hem aconseguit grans victòries. Victòries com la rebaixa del 30% de les taxes universitàries. Però ara, a causa de la crisi sanitària del coronavirus, les estudiants ens han vist afectades amb la manca de recursos. Per això, cal organitzar-se. Organitzar-se amb el moviment estudiantil perquè, organitzades i lluitant, tenim futur. Les estudiants entrem a les aules per combatre el patriarcat. Entrem a les aules per posar més perspectiva de gènere. Lluitem per una educació digna, per una educació que valgui la pena, per nosaltres i, sobretot, per les companyes que han de venir. Fem que la crisi educativa sigui l'espurna que encengui el moviment estudiantil de l'Alt Maresme. Estudiant, no dubtis més. Organitza't i lluita amb el sindicat d'estudiants dels Països Catalans.